quarta entrega d'aquest fantàstic cicle amb mirada pròpia, diàlegs amb 5 premis nacionals de Catalunya. Aquest és el quart que se celebra aquí i la setmana que ve se celebra l'últim amb el Jaime Rosales, el cineasta, a Girona. Nosaltres tenim avui amb nosaltres a la Guillermina Coll, un pilar de la dansa, de la història de la dansa a Catalunya, perquè si la gent diu que el Serge Gelabert és el degà, en realitat el pal de paller és la Guillermina Coll. Això ho sostindré davant de qui sigui. Per edat, com a mínim, sí. Bueno, per edat i per moltes altres coses que ara esmentarem. Disculpar en el David Albet, que havia de ser amb nosaltres, perquè aquest és un diàleg que sol ser a 3. Ell és el vicepresident del Conca, vicepresident segon del Conca, però per malaltia no ha pogut venir. O sigui que procedirem, farem com una conversa més íntima, si cal. Això. I a més només tenim un micro, o sigui que serà la manera. Queda més justificat d'aquesta manera. Exacte. Doncs bé, per començar us introduiré una mica el personatge, que la majoria el coneixereu. Ella va ser mereixedora del Premi Nacional a la seva trajectòria per una significativa aportació a la dansa catalana i al seu ensenyament, deia així. Ella va néixer a Barcelona l'any 51, es va iniciar en la dansa de la mà del mestre Joan Magrinyà, tiempos del Liceu, quan encara hi havia una companyia de ballet al Liceu, imagina't. Ha estat primera ballarina així del Teatre del Liceu, també va ser solista al ballet de Valònia i del Teatre Reial, del Reial Ballet de Flandes. Exactament així. Va dirigir la d'Art Companyia de Dansa i va crear diverses coreografies per a òperes, quan encara a Barcelona es podia fer això, imagina't. Bé, doncs entre l'any 67 i el 87 va ser potser una vintena d'anys d'or en quant a premis, va rebre premis de la Diputació i de la Generalitat i sobretot ara ha destacat darrerament com a professora de dansa clàssica a l'Institut del Teatre, on ho és des de l'any 83. Ha estat també directora de l'Escola d'Ensenyaments Secundaris i Artístics i del Conservatori Professional de Dansa de l'Institut del Teatre i és repetidora de la companyia IT Dansa. Això de repetidora ens ho explicaràs, perquè jo ja ho entenc, però la gent això de repetidora és com que repeteix curs o què, no, aquesta senyora? La veritat és que és un nom molt lleig, n'hauríem de trobar un altre. Que sí? Sí. Podria ser responsable d'assajos, per exemple, que quedaria millor. Però, bueno, de fet és la traducció del francès, que en diuen répétitrice, répétition, no? La répétition, c'est l'assaig. Això, i per això ha quedat d'aquesta manera. Potser amb els anys val la pena pensar-s'ho bé i canviar-ho. O sigui, la directora d'IT Dansa de la companyia seria la Caterina Lart. Exacte. I tu estaries sempre fent el back, com si diguéssim, el recolzament a tota la creació que ella du endavant per mantenir els assajos constants. De fet, més concretament és que sigui la Caterine o sigui algun altre assistent de coreògraf. En el cas de la Caterine era perquè va treballar molts anys amb el Nacho Duato i havien portat obres de Nacho Duato. Hem representat obres de Nacho Duato, però en altres casos venen els assistents dels coreògrafs o els mateixos coreògrafs. Si és una peça que hem escollit per remuntar-la, diguem-ne, una peça ja reconeguda internacionalment com una obra interessant a mantenir en el repertori, però també en quant a creació. O sigui, hi ha hagut joves coreògrafs que han vingut i han creat obres especialment per la companyia. Llavors, què passa? Que per diversos motius d'agenda dels propis coreògrafs o assistents, que sempre tenen una vida molt activa, doncs venen un temps molt limitat. Venen i potser com a molt es passen 3 setmanes. De vegades fan un període de 2-3 setmanes si és de creació, en general se'n van i tornen. I si és una obra que ja ha estat representada, llavors el que fan és que encara van més ràpid, perquè amb la creació sempre hi ha una part de participació del ballarí que és molt important. Sí, clar. I en canvi amb les obres que ja estan, diguem-ne, catalogades com a obres importants de repertori, aquestes es va més ràpid perquè realment s'ha de fer allò que ja ha estat creat, s'ha de reproduir. I venen en un període encara més curt, 1-2 setmanes per fer una obra. I llavors què passa? Que s'ha d'aprendre molt ràpid, els ballarins són molt ràpids aprenent, però evidentment, com que encara estem parlant que aquesta companyia és una companyia de joves que venen justament per aprendre
a introduir-se dins del món professional, surten de l'escola i encara necessiten adquirir experiència, no? En aquest sentit. Llavors, què passa? Que venen, ensenyen això ràpid, però encara queda molta feina a fer. I llavors el treball del repetidor és no només fer que allò, diguem, es vegi net, que vagin quan han d'anar iguals, que vagin iguals, que sàpiguen entrar, sortir quan els hi toca, que sàpiguen comptar la música, etc., sinó que a més ha de respectar l'estil de l'obra, l'esperit i l'estil de l'obra. I aquesta és la tasca del repetidor, vull dir que és important, perquè es queda com a responsable de l'obra. I t'has de posar en la pell de tot aquell creador que ha vingut i ha deixat la seva. Evidentment. I, bueno, com que normalment s'ha de fer moltes vegades, d'aquí el nom de repetidor, perquè realment acabem repetint molt. Tot i que no és amb l'esperit d'anar fent i anar repetint, sinó que sempre és anar corregint i tornar a començar i tornar altra vegada a recordar de què anava això, per què aquest moviment i no un altre, de quina manera, no? És tota aquesta part més subtil, però clar, no hi ha més remei que tornar-ho a repetir. També per una qüestió de resistència. Cada obra, clar, és un altre tipus de moviment i requereix agafar la resistència per aquella peça. Per molt que estiguin entrenats els ballarins, per cada peça requereix un altre tipus de preparació, una mica diferent. Clar. És molt satisfactori, això? La veritat és que sí. A veure, a mi m'encanta. També haig de dir que tot el que fa referència a la dansa, en el món de la dansa, que he passat una mica per tot arreu, com és un món que a mi m'apassiona, no em costa gens. De vegades amb la companya, que ara tinc al principi estava jo com a màxima responsable de la companyia en quant als assajos. Ara tinc una companya des de fa uns anys, que és la Mathilde van de Merendonk, que és una noia holandesa, que s'ha incorporat a la companyia i de fet ara és ella la que és màxima responsable perquè està tots els dies i totes les hores amb els ballarins, mentre que jo faig un treball parcial perquè també estic en el superior, en el grau superior de dansa de l'Institut del Teatre. Donant classes. Sí, donant classes. I llavors, bueno, això ens ho repartim, ara en aquest moment. Però sí que és un treball molt important. I ho comentem de vegades les dues, diu, i com és que no ens cansem de veure aquesta obra tantes i tantes vegades? I suposo que és això, que és la passió, no? És la passió aquella que... I que sempre la veus d'una manera diferent i sempre trobes alguna a dir, alguna a valorar i alguna també a corregir. I llavors això, a veure, jo ho trobo fascinant. És el que més m'agrada d'aquesta feina, és estar a l'aula, sigui per un motiu o per un altre. Però és a dins de l'aula quan realment allò té sentit. No enyores l'escenari, aleshores? No, la veritat és que no, perquè veig ballar els altres, vull dir, no l'enyoro per res. M'ho vaig passar molt bé i va ser una experiència fantàstica, superenriquidora i justament que mai és igual, que sempre cada dia hi trobes una altra motivació, una altra manera de fer, per bé i per mal, no? De vegades tampoc no estàs del tot content i dius, bueno, vine cap aquí, cap allà. Encara que facis una obra 1000 vegades, sempre hi trobes la manera de tornar-la a fer diferent. I aquesta és la part enriquidora. Quan et donen un premi a la trajectòria, clar, no pots evitar fer una mica balanç, no? O sigui, qui he estat jo, qui ha estat la meva feina, què he aportat. Quines conclusions vas treure d'aquestes reflexions? La primera i la més directa, ràpida, dic, bueno, la sorpresa, però sobretot tots els anys de feina. De cop és tot... De fet, el que veus és tota una vida dedicada a això, no? I això és el primer que vaig veure. Després, bueno, hi ha el balanç de veure com si ho has fet prou bé, si tal i qual, però realment ha sigut una vida entregada a la dansa. I això és el primer que sents, no? Que de cop se't posa de manifest en allà al davant, la veus, no? Aquella vida que dius tots aquests anys que han estat en allà. És interessant perquè tens una trajectòria que ens permet viatjar també en la història dels últims anys de la dansa a Catalunya, que és com una història una mica accidentada, molt accidentada. Però per posar en context, perquè hi ha moltíssima gent que no sap qui és Joan Magrinyà. Joan Magrinyà, un senyor que va tenir el gust i el coratge de crear una, encara que fos petita, companyia de ballet per al Liceu, i suposo que va fer una mena de crida, i les noies joves que en aquell moment despuntàveu vau tenir un accés. Explica'm aquesta història. Aquesta història va més lluny que això. Tira més enrere, perquè en Joan Magrinyà va ser un ballarí autodidacta.
En la seva època, l'única escola que hi havia de dansa clàssica a Barcelona era la de la Pauleta Pàmies, que havia portat ella mateixa la dansa al Liceu, no? Les coreografies, i havia portat els ballarins sobre l'escenari. Era l'única escola que hi havia. I a més, a veure, el que fem ara, que tenim classe tots els dies, tot això, això és una cosa bastant recent, en realitat. En aquella època això no era. A més, hem de tenir en compte que ell és fill espera't, com es diu, de Vilanova i la Geltrú. Llavors, en aquella època que no ens trasladàvem tan ràpid, llavors, clar, i ell realment era fill, tenia tota la seva família allà, els pares, el negoci, tot plegat, no? Llavors era molt complicat en aquell moment posar-se a fer dansa. I més un home, que si encara, avui en dia, encara hi ha aquests problemes, en aquell moment, de fet, els homes s'acceptaven a la dansa només amb la qüestió dels esbarts. Que de fet, gràcies als esbarts, hem tingut molts bons ballarins que després s'han dedicat professionalment a la dansa, però que el punt de partida va ser els esbarts, perquè realment és el que motivava i es feia això a tot arreu, a tots els pobles, a tot arreu hi havia un esbart, no? Gràcies a això. Llavors, què passava? Que ell, entre que les dificultats del territori, etc., ell el que feia molt intel·ligentment és que quan venia una companyia de fora, una companyia estrangera convidada al Liceu, ell demanava permís per prendre classes en allà. I així és com es va fer. O sigui, venia i per petits períodes anava a prendre, perquè era una companyia que potser s'estava aquí 15 dies, i feien classe com a cada dia. Com a molt un mes, llavors prenia classes amb ells i després ell treballava sol. Amb tot allò que havia après, treballava sol, tots els dies. I tenia anècdotes molt divertides. Ell sempre explicava que la seva mare, perquè al principi també ho feia d'amagat, això de ballar, i a la seva habitació, davant de l'armari, que era d'aquells antics que tenien un mirall de lluna, tenia una catifa amb un pavo real allà obert. I llavors ell li donava per davant del mirall posar-se, que li agradaven molt els girs, i es posava a girar. I la mare estava tota estranyada, sempre dient: què li passa a aquest pavo real, que deien en aquell moment? Que es desploma, no? Què li passa, que s'està desplomant el pavo? I era per això, perquè ell no parava de treballar. Llavors va fer un treball realment increïble, perquè va ser un treball molt d'autodidacta, i sempre s'afegia a les bones companyies que veien, el Marquès de Cuevas, abans el Coronel de Basil, totes les companyies que passaven per aquí. I a partir d'aquí ell va començar a destacar com a intèrpret, i després va començar de seguida, molt aviat, va crear escola. Va obrir la seva escola privada, que encara existeix, en el carrer Petritxol, i a partir d'aquí va començar també a connectar-se, perquè ell era ballarí primer del Liceu. Va ser la primera seva incorporació va ser com a ballarí. Va esdevenir primer ballarí i després va començar ell a dirigir les òperes i fer coreografia, i així és com es va crear el ballet del Liceu. Perquè de fet era un ballet que només recolzava l'òpera, no tenia paper per si mateix, o sí que el va arribar a tenir? El va arribar a tenir, a més ell va formar companyia, exacte, va arribar a formar els ballets de Barcelona, que això em sembla que eren els anys 70? No, abans, molt abans, sí. Els anys, finals del 40, 50, sí, ell va formar els ballets de Barcelona i que feien gires i tot. Això sí, sempre tenien la seu al Liceu. Quan hi havia òpera sempre participaven a les òperes, però no només fèiem òperes en el Liceu, sinó que quan hi havia òperes curtes, normalment es dedicava a la segona part de la vetllada a fer un ballet. I així és com ell va fer moltes obres de repertori. I tu com hi vas accedir? Com va ser la teva aparició? De fet, jo vaig començar amb un alumne primer del mestre Magrinyà, que es deia Josepa Isar, i que tenia l'escola allà al darrere, i de petita la meva mare em va portar, perquè era l'escola que queia més a prop. I com que jo vivia al barri antic, al barri de la Ribera, davant del Palau de la Música, allà és on vivia jo de petita, i em va portar allà, perquè jo sempre donava la llauna que volia ballar,
I ballava, de fet ballava tot el dia, quan sentia música ballava. I llavors, als 4 anys, la meva mare em va portar. I des dels 4 anys no he deixat de ballar mai. O sigui, els meus records no estan més enrere de la dansa. O sigui, jo me'n recordo de jo petita ballant i no ho he deixat mai. O sigui, és quelcom que no és habitual, perquè després amb tots els alumnes que he arribat a tenir, està clar que no tothom ho té tan clar des de petit, no? Posar-se a fer una activitat i anar-la seguint, ni anar-la construint i alimentant, no és habitual. I hi ha molts bons ballarins que han tingut una vocació, diguem-ne, tardana. Però jo està clar que la vaig tenir i que no ho he deixat mai. Vull dir que sempre recordo tota la meva vida darrere de la dansa. Altres coses també, la música també m'ha motivat molt i també vaig fer piano. Sí. I eres bona al piano? Bueno, a veure, en el seu moment, vaig fer 8 anys de piano, vull dir que Déu-n'hi-do. El que passa que, bueno, jo sóc filla d'una família humil i se'm van donar moltes més oportunitats de seguida de poder desenvolupar-me professionalment amb la dansa que amb la música, perquè a més el piano, com que de per si és un instrument solista, no és allò que et puguis ficar en una orquestra de pianista, has de ser solista, llavors es complica molt més. I segurament tampoc no era tan bona, perquè després ja ho he vist que... Però en aquell moment em va costar decidir-me per la dansa, que va haver-hi un moment que era impossible. Les dues coses demanaven moltes i moltes hores i era impossible de compaginar en un moment donat. I aquí és on em vaig decantar per la dansa, però em va saber greu, Què va passar? Es va acabar la companyia i vas marxar? Vas marxar abans que acabés la companyia del Liceu? Sí, jo vaig marxar abans, Jo vaig marxar bastant abans. Jo vaig marxar, de fet, l'any 75, 10 dies després de la mort de Franco. I jo ho tenia planejat així. Però ell es va morir sense que tu ho sabessis. No, jo ho sabia. Bueno, ja, però vull dir que no sabies que s'havia de morir. Tu ho tenies planejat així. No, evidentment, ho tenia planejat així i la veritat és que al morir, com que es va produir aquella mena de... que ningú sabia què passaria, no? Va haver-hi aquella mena de curiositat, por, no sé què, no? De veure què passarà. Tots aquí quiets. De fet, tenia por de que no em deixessin sortir del país, perquè no se sabia què passaria, i sí, no va haver-hi problema, i és quan vaig decidir anar-me'n a Bèlgica. Ja ho tenia planejat i me'n vaig anar a Bèlgica. I a partir d'allà ja vaig estar treballant i vaig tornar altra vegada cap a Barcelona, vaig estar ballant des del 75 fins al 82. I al 82 vaig decidir tornar a Barcelona, doncs perquè també tenia un fill, ja havia tingut un fill petit i per motius personals vaig decidir tornar. I com que a mi sempre m'ha agradat la pedagogia, sempre, des de sempre. Recordo que m'agradava, sempre m'ha interessat, m'agradava veure els ballarins, els companys sempre, mira, a veure com ho veus això, i sempre m'agradava investigar, corregir, ajudar, sempre m'ha agradat. Doncs no em va suposar cap problema venir cap aquí, perquè va córrer la veu i des de l'Institut del Teatre em van cridar, s'havien enterat que tornava i que si m'interessava entrar a l'Institut del Teatre, i de seguida vaig dir que sí. Total, que així va ser una mica la continuació. I quin bagatge portaves de Bèlgica? Com tornaves tu? Per què te n'havies anat? Què estaves buscant? Jo estava buscant ballar. Va haver-hi un moment fins i tot que vaig sentir que ja no podia progressar més aquí, perquè en el Liceu, que era el lloc més interessant per poder ballar, resulta que només estàvem 3-4 mesos a l'any. Després d'això, que era un moment molt intens, que clar, feies l'entrenament diari, però després posaves a treballar el que s'havia de representar, sigui fos òpera, fos ballet, el que sigui. Tenies tot el dia ocupat, tot el dia estaves treballant. Però després d'això et quedaves amb l'hora d'entrenament diària, hora i mitja, i després s'ha acabat. Llavors arriba un moment que no pots millorar amb aquest ritme de treball. Necessites poder estar en contacte amb la dansa tot el dia. Té que ser la teva dedicació. Clar, quan tornes i tens aquesta feina de professora i tot es comença a establir, també és un moment en el que Barcelona es comença a convertir en el pol de la dansa contemporània. Totalment. I sembla com que el ballet ha caigut en desgràcia, que tot allò que és ballet és que és de... En fi. De fet, hi ha aquí...
torno a Magrinyà, perquè tothom creu que el Magrinyà només va fer ballet, ballet, ballet. I no és veritat. Això qui ha sentit parlar-ne, de Magrinyà, que com tu deies molt bé, hi ha molta gent que ja no n'ha sentit parlar. Però en aquell moment sí que feia ballet, evidentment, però també feia, amb ell sempre li va interessar molt tot el que eren les danses folclòriques. I aquí a l'estat espanyol hi ha tanta dansa i tan variada que això sempre el va interessar molt. Llavors sempre els seus alumnes fèiem una part d'entrenament també d'aprendre'ns les danses folclòriques de tot l'estat espanyol. I després l'escola bolera, que l'escola bolera va ser la barreja que es va produir entre un tipus de folklore espanyol i la dansa clàssica, el ballet. És aquesta fusió, que això ve de molt antic ja. I ella es va dedicar a treballar això i també treballàvem amb sabata, com flamenc. En fèiem poc, però en fèiem una mica. Apreníem les 4 coses bàsiques de com manejar el zapateado, no? I les 4 coses bàsiques les apreníem. Però no només això, sinó que ell també era algú molt inquiet, que cada any es dedicava a viatjar per tota Europa, i aquí ell va començar a tenir contacte amb altres tipus de tècniques, com era la dansa jazz i uns començaments de dansa contemporània del que es feia per Europa, i ell ho portava cap aquí i nosaltres vam tenir accés a començar a treballar aquestes coses. El que passa que aquí no es coneixia massa en això en aquell moment. Es consumia però no se'n feia ressò d'aquesta manera. I llavors sí que, és que això va ser un moment. La veritat és que va ser per tota Europa, es va produir aquí a Catalunya, però ja venia de fora tot aquest moviment, del que era el neoclàssic, per dir-ho d'alguna manera. Sí, perquè va venir el Béjart, jo me'n recordo els primers anys que va venir la companyia del Maurice Béjart, la companyia del 20è segle, al Liceu, ja va ser com una revolució, i estàvem tots una mica en això, no? I justament el Ramon Soler, que es va venir instal·lant aquí, que ell era català de naixença, que em sembla que a més havia nascut aquí a Tàrrega. A Tàrrega? Ho hem de buscar. Crec que sí. Però clar, amb els problemes de la guerra i tot això, la seva família, com molts, havien emigrat, es van instal·lar a França, però llavors en aquell moment ell va fer la seva carrera fora i va tornar. I en aquell moment em va veure ballant al Liceu, ell acabava d'arribar, i em va venir a oferir si volia treballar amb ell, que ell venia de fora, no sé si era d'Alemanya o d'Itàlia en aquell moment, i que tenia ganes de fer coreografia i tot això. I jo li vaig dir que sí, evidentment, que estava interessada, i va ser quan es va fundar el primer ballet contemporani de Barcelona. Va ser les primícies, que hi va haver-hi la Sílvia Munt, que també era ballarina en aquell moment, i també hi va participar. Sí, vull dir que tot això es lliga. Llavors sí que vaig marxar i em vaig perdre l'expansió, diguem-ne, de la dansa contemporània i sobretot amb els creadors que van sorgir en aquell moment. És veritat que això va coincidir amb la meva època a Bèlgica, i va causar com una mena de revolució aquí. Però sí que és veritat que quan jo vaig arribar a Bèlgica, primer en el ballet de Wallonie només es feia pràcticament obres de repertori clàssic, però en canvi el ballet de Flandes, on vaig anar després, va ser una companyia. En el ballet de Wallonie també vaig aprendre molt, perquè també era un altre nivell, vaig tenir que transformar la tècnica, que aquí no teníem una mala tècnica, però no estàvem, diguem-ne, en el lloc més privilegiat, diguem-ne, a nivell dels avenços tècnics, a nivell corporal que s'havien fet pel centre Europa, no? Llavors em vaig tenir que adaptar a tot allò, ja vaig tenir que canviar moltes coses. Després, quan vaig arribar al ballet de Flandes, en aquell moment feien tipus de dansa molt diferenciada i vaig tenir l'oportunitat de ballar peces contemporànies en allà també. I per això jo quan vaig tornar aquí i vaig veure que hi havia aquest conflicte entre la dansa contemporània i la dansa clàssica, no vaig entendre res, dic, però si la dansa és dansa i ja està, no? Vull dir, una altra cosa és que tu et sentis més identificat amb un estil o amb un altre, però no hi hauria d'haver-hi aquesta separació tan gran, no? Potser el conflicte també naixia de que la gent que es dedicava al contemporani tenia la llicència de no haver passat formativament pel clàssic, la qual cosa els feia una mica menys capacitats, no?, per ballar-ho tot. Per ballar-ho tot, evidentment. Ara, a veure, jo per mi les tècniques no molesten.
Sí, saps què vull dir? O sigui, si en pots tenir dues, si pots tenir accés a dos tipus de tècnica, millor que una. I sobretot en aquest moment, que hi ha moltes companyies híbrides a Centre Europa, sobretot. Aquí també va passar amb el Ballet Nacional d'Espanya, és a dir, quan hi havia el Nacho Duato. De fet, què era el Nacho Duato? Era contemporani, era clàssic. Els de clàssic deien, que sempre han volgut que la companyia nacional fos de repertori clàssic, per aquesta gent era contemporani, i pels de contemporani era clàssic. Era neoclàssic, sí. Però és veritat que el repertori no era mai clàssic, no hi havia els clàssics del clàssic. No. A veure, això és una opció. Jo sempre penso que està bé conservar, igual que passa amb teatre. Per què amb teatre no ens sorprèn que hi hagi una programació amb obres de Shakespeare? Que mira que és antic. No ens sorprèn gens. I en canvi, amb dansa, en el moment aquell que va ser la sortida de la dansa contemporània, semblava que oferir una obra de repertori clàssic era un disbarat, que era un endarreriment. Per què? Tampoc no té per què ser-ho. Perquè, entre altres coses, el clàssic que es fa ara tampoc és el clàssic que es feia en aquell moment. Això és interessant. Home, clar. Però tenim uns cossos totalment diferents. Sí, ara estan preparats d'una manera... Evidentment. I amb la música passa el mateix. Vull dir, a veure, la interpretació que es fa musical avui en dia de Chopin, Bach, Mozart, de qui sigui, no és el mateix que es feien a l'època. No perquè fos dolent, és perquè era diferent, també els instruments no eren els mateixos, no sé, s'han de tenir en compte molts factors, no? Que fa que, evidentment, sempre varia, però s'ha de tenir respecte per les obres. Penso que és important que es segueixin fent i s'ha de fer amb respecte. I s'ha d'entendre sobretot l'essència, perquè hi ha hagut moments que amb la dansa clàssica, i això jo ho critico, jo sóc la primera que ho critico, s'ha confós la dansa clàssica amb una sortida, diguem-ne, amb una expansió de lo que és les habilitats, el virtuosisme, que si fa 32 fueters, si no fa els 32 fueters no és bona ballarina. I bueno, això és confondre una cosa amb l'altra. A veure, els 32 fueters, si els pots fer i els pots fer molt bé, fantàstic. Però no és l'únic. Hi ha tota l'obra que s'ha de desenvolupar i hi ha moltes coses a dir en una obra de repertori, que no és només la part física, la part virtuosística. És la part artística que no s'ha de perdre de vista, i això els antics ho tenien. No tenien tantes possibilitats tècniques, però en canvi ho veus, no?, amb enregistraments que ara a YouTube cada vegada surten més coses antigues. M'encanta el YouTube. A mi també m'encanta. Perquè en dansa no teníem res més, o vas al YouTube o no trobes res. I quan veus coses de la Pavlova o veus coses així, dius, ostres, és que aquesta gent tenia una frescura, una vitalitat, que després hi ha moltes companyies de clàssic que no la tenen per res, que són molt encarcarades i que no han perdut tota l'essència d'allò. Com París, no? París estan. Exacte. Llavors, bueno, totes aquestes coses són sempre molt entre cometes, no? Molt interessant. Parlem una mica del tema pedagògic, perquè em dóna la sensació que també en aquest sentit pots tenir una visió molt de dècades dintre de l'Institut del Teatre. Com ha variat l'educació dintre de l'Institut del Teatre amb el tema de la dansa? Ha variat amb els temps, que és el que ha de ser. Llavors, què passa? Que en un principi l'escola clàssica, com que és molt antiga, imagina't, des que es va crear l'Escola de l'Òpera de París, que van ser els pioners, en temps de Lluís XIV, imagina't si han passat uns quants dies. Llavors es va crear molt intel·ligentment, és una tècnica molt intel·ligent que té en compte el tipus d'entrenament que ha d'anar fent un ballarí per arribar a segons quines habilitats i a segons quina sensibilitat i mobilitat i tot això. Però què passa? Que els coneixements científics en aquests moments anatòmics de com es podia treballar amb el cos eren limitats a l'època. Llavors, si us hi fixeu, una cosa molt senzilla de veure és que si agafem enregistraments dels ballets russos, quan era l'Esplendor, el mateix Nijinsky tenia uns coixots així. Per què? Perquè tot es pensava que era necessari tenir aquesta musculatura, desenvolupar aquesta musculatura per poder saltar. Avui en dia, un ballarí així salta igual o més. Per què? Perquè ha canviat la tècnica. Hi ha molts més coneixements físics,
moltes més maneres d'abordar les coses. Abans es pensava que si no tenies aquests quàdriceps no podies saltar. Avui en dia està clar que si tot el cos es posa, s'organitza per saltar, és molt més senzill. No cal que sigui només la responsabilitat d'un múscul. És tot el cos que s'ha d'implicar. I tots aquests coneixements de tot el que són les tècniques somàtiques també, que és la propiocepció, de conèixer el cos des de dins, de sentir-lo, de poder-lo anar manipulant per arribar a tot això, això fa que, clar, imagineu-vos les gimnastes de gimnàsia rítmica, que són com fils de primes, no? Mireu les coses que fan, que es necessiten una potència i un control i tot això. Pues clar, és a base d'altres mecanismes que es posen en funcionament. Ara hi ha, per exemple, tota el que és la ductilitat de la cintura escapular de les ballarines, és una cosa mai vista. Clar, fantàstic, és la mobilitat aquesta de conèixer tots els racons que té el cos per poder mobilitzar. Clar, abans s'utilitzaven les grans articulacions i poc les petites, no? Però és que això ha variat en 20 anys, també. Sí, però és per tota aquesta vinguda, que tampoc no és tan nova, el que passa que sí que s'ha generalitzat després. Però, de fet, això ve d'un senyor que es deia Del Sartre, un francès, de 1800 no sé quan, que de fet ell era un senyor que volia ser cantant i va tenir uns problemes a les cordes vocals. I no va trobar ningú que li solucionés aquests problemes. I ell es va posar a investigar sobre la respiració i quina influència tenia la respiració i tot això sobre les cordes vocals perquè no fos tan agressiu el que se li demanava. A partir d'aquí ell va crear tota una tècnica propioceptiva que després es va escampar i va arribar fins als Estats Units. Fixa't. I d'allà va néixer la Isadora Duncan i tots aquests. O sigui que tot això és que té unes arrels que ja porten molts anys. El que passa és que ara és quan s'ha popularitzat, diguem-ne. S'ha anat com creixent i s'ha popularitzat. Però això ve ja de molt lluny, I si parlem de l'Institut del Teatre, parlem també una mica de política, no? Bueno, hi ha una bona política a l'Institut del Teatre. Perquè, mira, a veure, sí, l'Institut del Teatre és en aquest moment és com una mena de mamut, és una cosa immensa. Sí, és el transatlàntic que costa tant de virar, oi? Ja. Sí, a veure, està molt bé, hem guanyat molt, no diré que no, hem guanyat molt perquè tenim uns espais que per dansa ara actualment són fantàstics. Quan estàvem al carrer Baix de Sant Pere, en allà era un edifici que tenia com els edificis antics, que tenien una atmosfera molt especial, era molt bonic, però els espais de dansa concretament deixaven molt que desitjar. Hi havia 3 aules que eren bones i la resta molt malament. O sigui que en aquest sentit hem guanyat molt. Això parlant de la dansa. És l'actual edifici de la Bonne Maison. Exacte. I ara nosaltres estem en aquesta fantàstica ciutat del teatre, que la veritat està molt bé. Això sí, clar, què ha passat? Passa, i passa encara, que justament avui, ara us ho explicaré després, que realment es va fundar per l'art dramàtic. Va ser aquest el començament de l'Institut del Teatre. I en general sí que es va crear l'escola de dansa, que ara hem fet 75 anys ja de l'escola de dansa, però era com un satèl·lit una mica del que era això. I així és una mica com ha anat creixent en general. El que passa que sí que és veritat que en els darrers anys i sobretot a partir de la incorporació dels estudis normals, diguem-ne, que ara fan els ballarins, tenen l'escola integrada, també fan l'ESO en allà, sí que ha agafat més força. Després, quan ha començat a funcionar el grau superior de dansa, que abans no existia, la pedagogia, la coreografia, tot això ha anat agafant importància i volum. I la veritat és que és una altra cosa. Però a més de tot això que estic dient, en aquest moment és un moment que tenim altra vegada ens dona molta esperança i moltes ganes de participar a tots, perquè hi ha una nova direcció, que suposo que heu vist als diaris i tot això, que és la Magda Puyo, que és una professional del teatre i que a més està molt sensibilitzada cap a la dansa també, i en aquest moment ella es vol ocupar realment de que tothom tingui les mateixes oportunitats dins de la casa. I això, clar, ens fa tenir molt bona perspectiva
de veure que realment estarem considerats d'una altra manera. Perquè hi havia detalls com, per exemple, l'horari, no? O sigui, no tenia en compte quin seria el millor horari per a les classes dels nanos, perquè estem parlant d'una qüestió física, no? Sí, això no sempre s'ha respectat, oi? No, però a més, a veure, quan no estava l'escola integrada no hi havia més remei que posar les classes de dansa a partir, com a molt d'hora, 5:45, perquè si no, no t'arribaven els nanos. Clar. Era així, això no era una qüestió de l'institut, això era una qüestió de la vida de Barcelona i de la ciutadania, no? Però aquí tu podies organitzar d'una altra manera precisament perquè estava integrat al tema dels estudis generals, no? Sí, exacte. El que passa que hi ha un problema que encara que aquest edifici mastodòntic que tenim sembla mentida, però ara no tenim espais. Totes les escoles han anat creixent tant que ens barallem pels espais. Ja. Perquè, a més, els actors també necessiten aules de cos. Llavors, és que l'escola superior ha crescut molt i cada vegada hi ha més demanda d'espais. La IT Dansa també està allà. Llavors, hi ha moments que no hi ha espais. I també hem tingut que... O sigui, també en patim dels horaris, i en patim tots en aquest cas. Tots. Començant per la IT Dansa, que no tenim més remei que començar a les 8:30 del matí quan no és un horari idoni pels ballarins. Hi patim tots. L'Escola Superior de Dansa, entre les pràctiques teòriques i teòrico-pràctiques, hem de començar també a 8:45 i acabem a les 3. No ens podem allargar ni 5 minuts. Perquè ja entren els del darrere. Exacte. Llavors, els de l'ESO ara actualment fan l'ESO pel matí i a les 3 de la tarda comencen les classes de dansa i van fins a 7:45 del vespre. I no ho podem modificar perquè si no, no hi cabem. És l'única manera que ens podem amollar. I si en això li afegim que des del que són les polítiques de Madrid, de l'educació, dels ministeris, representa que la dansa no... Quin problema hi ha? Perquè l'edat que té un ballarí quan representa que ja ha fet el seu grau superior és massa d'hora, aleshores no té accés a una sèrie d'ajuts, no? Sí. És una mica pervers, això. És molt pervers. Jo sempre m'hi he barallat amb això, però no me n'he sortit, fins ara. Espero que algun dia es pugui arreglar. A veure, el ballarí professional, o sigui, quan està en el moment òptim per posar-se a ballar i per guanyar-se la vida amb això i per seguir creixent, perquè no és només guanyar-se la vida, sinó quan acaben l'escola, com a qualsevol carrera, és el moment de realment començar a créixer com a intèrpret. Tenen les eines per començar a créixer, de veritat, per començar a fer carrera. Llavors, què passa? Que acabant els 18 anys la carrera professional. Als 18 anys ens diuen a tot arreu que no podem tenir accés a diguem-ne, a un grau superior. Llavors aquí tenim sempre un dilema, que un dia suposo que l'arreglarem, espero que sí, i que no sigui massa llunyà, i potser sí que cal afegir llavors jo què sé, una mica més de part teòrica, de reflexió, de tal, de qual, d'acord, però clar, aquesta gent, fixeu-se, que no només van adquirint aquest nivell d'habilitats que per mi ja estan en el grau superior, com a habilitat física i interpretativa. El que passa és que aquesta gent estan fent el batxillerat, no tenen més hores per poder fer res més, no se'ls hi pot demanar res més, pobres. Que a més el batxillerat no el tenim integrat, el batxillerat el fan fora. Només tenim els 4 anys d'ESO. Això és una cosa que teniu pendent, doncs? Bueno, estem parlant a veure què passa. Potser sí que llavors el seu és afegir un any més perquè puguin fer unes pràctiques més com a nivell d'IT dansa, més realment treballant amb coreògraf, i que també tinguin accés a fer alguna assignatura més teòrica que els hi pugui donar aquest valor de grau superior. O sigui que us heu d'inventar alguna cosa? Sí, com a intèrpret, que una altra cosa és ja pedagog o coreògraf, aquest és un altre tema, però com a intèrpret és una llàstima que encara surtin una mica amb aquesta... Estan poc valorats en el fons, és això que passa. I només passa aquí, és a dir, si estem parlant, ara que parlem de Bèlgica, segurament allà això no passa així. A veure, també passa, Sí, és un problema general. Hi ha alguns països que no passa, a Cuba no passa. Bueno, perquè allà ho tenen molt enfocat, també. Sí, i perquè allà sí que han trobat la manera que tenen com 2 anys més, que llavors fan una mica com un primer pas, i un primer pas cap a la pedagogia o cap a la coreografia. O sigui, és un híbrid
que els dona ja una base per després seguir amb coreografia o amb pedagogia. I amb aquesta base ja els dona aquesta categoria, diguem-ne, de superior. Però és un tema que el tenim una mica per tot arreu. El que passa que aquí encara és més greu, però tenir-lo el tenim una mica tots, la consideració. El que passa que per tradició, com que per exemple a París i a Bèlgica i tots aquests països, Holanda i tot això, per tradició sí que es considera molt la dansa, perquè sí que es valora molt i la gent va a veure dansa com el que va a veure una obra de teatre o com el que va al cine, és una cosa que ja està més dins dels hàbits culturals de la gent, no? Doncs, clar, ja és una altra cosa. Encara que el certificat no et reconegui com a superior, a nivell social sí que hi ha aquest reconeixement. Ja t'entenc. I aquí encara som la germana pobra. Exacte, i aquí estem més endarrerits. El fet de ser la germana pobra, és que a vegades penso, per què segueixen la germana pobra quan ens hem pogut emmirallar amb tantes altres coses en altres països i amb aquesta no hi ha manera? Com li podem justificar al nostre públic, a la gent de Catalunya, que havent tingut l'interès per part d'una gran figura com l'Àngel Corella de tenir una companyia a Barcelona, no la tinguem, ni com ell volia ni com volia ningú? Com li podem justificar? Què passa aquí? Aquí passen bastantes coses, però per mi la més important i la que és clau, i tornem a la política, és que no hi ha hagut ningú que li interessés dins dels polítics, que li interessés prou la dansa com per valorar-la. Perquè reclamar-ho ja ho hem reclamat en el sector, fa molts anys que ho estem reclamant i ho estem reivindicant, però no hi ha mai ningú que hagi apostat per la dansa realment. O sigui, s'han anat donant ajuts, però no s'ha construït una política de dansa, que és el que ens faltava. Els ajuts amb els creadors, o sigui, els que s'han dedicat a fer coreografia, en un moment donat sí que els hi ha servit de suport per seguir fent aquesta trajectòria. Però amb ells es mor això, m'explico? O sigui, no s'ha fet un coixí, una base política que... un projecte, no hi ha hagut un projecte polític de dansa i aquest és el problema. Tot i així, a tranques i barranques, creus que hem creat escola aquí a Catalunya? S'han creat jo crec que estils? Sí, jo crec que malgrat tot hem avançat molt, i ara es pot dir que els nostres, tant sortits directament de l'escola professional, que també, com a tot arreu, no tothom surt amb el mateix nivell, quan acaba la carrera, això ja ho sabem tots, no? Però la gent que realment surt, que destaca com a intèrpret, aquests normalment arriben a col·locar-se en companyies i fan una activitat professional. I els que ja, pel que sigui, perquè els hi agrada més l'estil o perquè tenen la sort que els agafem a IT Dansa, encara més, perquè després d'aquests 2 anys de pràctiques, la veritat és més senzill entrar en el món professional. Perquè sí que és veritat també que cada vegada és més complicat aquest món professional, perquè la crisi l'hem acusat molt aquí, però no és només a Espanya, a l'estat espanyol, que l'hem rebuda, ni a Catalunya. Ha sigut una mica per tot arreu. La meva filla, que també és ballarina, per cert... Quina edat té la teva filla ara? 26 anys. Ah, fantàstic, o sigui, està en su momento. Sí, ella està treballant a Polònia en aquest moment. Imagina't. Sí. En el seu moment ella va decidir acabar els estudis professionals, se li va fer una adaptació curricular i va decidir acabar a Holanda, va estar allà i allà va estar encara. Després d'acabar va tenir diversos projectes, però va passar 3 o 4 anys finalment allà, a Holanda. 2 anys més després d'acabar. I ella mateixa ho deia, que es notava molt la crisi. Tot i que per nosaltres, si qualsevol dels nostres ballarins que vagi a Holanda ho trobarà fantàstic, però abans era molt millor encara, com estaven tractats, els ajuts que es donaven. A part de les companyies, un petit país com és Holanda, que té com 4 companyies subvencionades per l'Estat i altres entitats també, però que tenen una subvenció important, tenen el Het National, el Netherlands, ja dic, l'Escapino i un altre que està més al nord. O sigui, un país que és com Catalunya pràcticament, 4 companyies subvencionades
i molts projectes subvencionats. Llavors, clar, és que nosaltres estem a la cua de la cua, però sí que s'ha notat també a Holanda i a tot arreu. Llavors, què ha passat? No és que hagin desaparegut masses companyies, algunes sí, però no gaires. El que passa és que s'han reduït. Clar. Quan abans hi havia 30 ballarins, ara de cop n'hi ha 15. Vol dir més competència, menys possibilitats. Ah, exacte. I cada vegada quan necessiten un nou element volen algú amb referències, és a dir, algú que ja tingui experiència. Va haver-hi un moment que tothom volia ballarins de 18 anys. Avui en dia no hi ha ningú, no hi ha cap companyia que vulgui un ballarí de 18 anys, a no ser que sigui un cas especial, no? Perquè no està prou rodat. Ah, exacte. Tothom busca gent amb experiència de 20 i pico, perquè ja saben defensar les coses d'una altra manera. La figura de l'estagiaire, de l'aprenent, ha desaparegut, quan era la manera d'incorporar-se dins de la companyia i créixer. Això ha desaparegut avui en dia. Ja no existeix l'estagiaire. Ja. La teva filla es va formar amb tu? A un moment donat sí, però no s'ha format del tot amb mi. Jo a veure, sí que he estat allà i l'he ajudat tot el que he pogut, i el que passa és que tampoc no he volgut formar-la jo, perquè penso que tampoc no és prou sa, no? Anar formant els fills directament. Sí. Llavors va estar treballant primer en una escola privada, després va venir a l'Institut del Teatre i en allà la vaig tenir d'alumne directe. I com se sent? Un parell d'anys. Bueno, a veure, t'has de fer una programació, tu ho has de saber, ella també, ella va estar encantadora, la veritat. Es portava millor allà que a casa, no? Es portava molt bé, molt bé. O sigui, mai ningú podia dir que era la meva filla si no ho sabia, a classe ningú. I jo també sabia que els ulls se me n'anirien amb ella, llavors tenia que matitzar i valorar que la classe eren tots els altres també, no? Que és normal que els ulls se te'n vagin allà, però també hi ha una cosa que també l'has de controlar, que és que amb els fills ets més exigent també. Clar. Llavors també la podíem aixecar més que els altres. També li trobava més fallos, no? Perquè amb la falera de que vols que millori, doncs clar, li vas corregint més coses, no? Llavors tu has de graduar. Però penso que ho vam resoldre bé. La veritat és que ella no s'ha queixat mai i els altres tampoc, ningú va dir res, vull dir que em sembla que ens ho hem portat prou bé, això. I ara em fa molta gràcia perquè quan la vaig a veure després sempre ens demana consell, a mi i al meu marit, que també és ballarí. I sempre ve i ens demana consell. I això, no, això no vull que ho vegis, encara ens porta a gravació, es diu, no, perquè està massa malament, encara no. Ara sí que pots veure. Està bé. Fa gràcia. Sí que ho heu aconseguit fer sa, això. Sí. Aleshores, quina és la realitat amb la que, si tu ara tens un nano aquí a Catalunya i vol ballar, amb què es trobarà? Es trobarà que té més possibilitats de les que vam tenir nosaltres, a nivell d'escoles, de preparació. Es trobarà que tindrà molta més informació a tots nivells, entre elles YouTube, no sé què, perquè si t'hi poses tens un panorama brutal. A aquest nivell sí, de formació, però després també es trobarà que es tindrà que buscar la vida i anar-se'n on sigui. També penso que amb totes les arts passa, no només amb la dansa. Penso que és bo també marxar, també agafar, o sigui, no quedar-se només d'allà on ets, amb la companyia que tens més a la vora. Penso que és sa viatjar. Ara, que no tinguis l'obligació de fer-ho, aquesta és la cosa. Però que és sa, aquest intercanvi enriqueix, i enriqueix molt. És molt sa marxar. I aquest és l'altre problema del ballarí. Cada vegada hi ha gent, jo he conegut i amb l'experiència que tinc de tots aquests anys donant classes i tot això, gent que deies, aquesta com balla que bé, o aquest noi farà una carrera, no sé què. Clar, balla bé, però després com assumeixes la carrera professional, que no és només ballar? És això, és tenir la capacitat i les ganes de marxar, de fer, de recórrer món, d'adaptar-te amb diferents cultures, d'adaptar-te amb diferents col·lectius. Tot això també forma part de la professió del ballarí. Però ara ja és un món molt global, això, No tant, No?
Sempre tinc la sensació que a totes les parts del món s'acaba ballant el mateix, no? Ara ja acabem tothom ballant el mateix. Les peces de la Cramcan, les peces del Malifant... Bueno, això és una mica sí que és veritat que passa i no hauria de passar tant. Això a nivell d'espectacle sí, però a nivell de convivència amb el col·lectiu, a la ciutat on t'instal·les, on balles, on... Amb un altre clima. Sí, hi ha moltes coses, els horaris, els menjars... És molt complexa, és que la vida del ballarí és molt complicada. T'has d'adaptar a menjar en hores increïbles. Tu estàs d'acord amb que al nord, o als països més amunt, els artistes estan com més enfocats precisament perquè no fa sol i no te convida de sortir? Això vol dir que has tingut una carrera molt difícil, tu, perquè feia sol fora, aquí a Barcelona. Bueno, això depèn, Sí que he tingut companys que m'han dit jo és que no suportava aquell clima que hem marxat, a Bèlgica, sobretot, que plou cada dia, com aquell que diu, que fa sol... Aquella cosa de gris. Sí. A mi això no m'ha molestat gens, la veritat, ho haig de dir. No. Ets molt europea. Sí, molt. I a més, el fet de poder fer una cosa com a tu t'agrada, una cosa que a tu t'agrada i com a tu t'agrada, ostres, això no té preu. És que jo ho he valorat molt, això, és la veritat. Llavors, com que tampoc no he tingut dificultats en adaptar-me, doncs sí que notava faltar la calor aquesta de l'agost aquí, però llavors el mes de vacances em quedava satisfeta venir aquí, passava una mica de calor i apa, tornem-hi i ja està. Amb el tema de la creació, se t'ha quedat alguna espina clavada que haguessis volgut dedicar-te més a coreografiar? Doncs sí. A veure, més que dedicar-m'hi més, m'hagués agradat poder-m'hi dedicar totalment en el moment que ho feia, però no ha estat possible, perquè m'he tingut que guanyar la vida i amb la creació no me la guanyava. Llavors, com que la pedagogia també m'agradava, no ho dic amb recança, perquè he tingut que dedicar-me a donar classes per guanyar-me la vida, no és aquest, ja m'he dedicat a donar classes perquè m'agrada molt. Però sí que hagués volgut tenir, en el moment que em proposava fer una obra, dedicar-m'hi plenament a aquella obra, i no he pogut doncs per això, perquè no he pogut prescindir del meu sou per poder viure, i a més, com que m'he complicat la vida, he tingut fills, he volgut tenir una vida normal dintre del caos que és aquesta vida d'artista, doncs, no he tingut temps per fer-ho d'aquesta manera. Dos. I van ser, un el vas tenir a Bèlgica i després aquí vas arribar i en vas tenir un altre. Això. També perquè em vaig separar i llavors vaig tenir un altre fill també de l'altra parella. Per això es porten 9 anys, els meus fills es porten molt de temps. Però això amb el cos de ballarina això se supera ràpid. Sí, això no hi ha problema. No hi ha problema per això, no hi ha problema. Si haguessis de fer una carta als Reis, i els Reis fossin l'administració, per on començaries? M'hauria de pensar bastant perquè és complexa la història, però jo crec que s'ha d'atacar des de diferents fronts. Ja hi ha, per exemple, el Mercat de les Flors ara que està fent molt bona feina perquè està agafant tota aquesta part d'educació, que aquesta és una de les coses que tenim pendents. La dansa és una eina formidable per l'educació integral de la persona, deixant a part de si et vols dedicar a ser ballarí o no, és una eina extraordinària, que encara no es valora prou, que a més pot servir com a vehicle per incidir amb moltes... Tenim gent a l'institut ara que es dedica a això, per incidir en certs problemes que es produeixen tant en matemàtiques com en ciències. O sigui, és una eina tremenda que, a més, si tenim en compte tota la immigració que ens arriba, encara raó de més. Perquè, clar, el no tenir la paraula com a manera d'expressió encara fa que és molt més fàcil d'integrar la població que ens ve de fora. A través del llenguatge físic. Exacte, del contacte, de tocar-se, de compartir, no només d'estar sentadets a la classe, de compartir amb una experiència física coses amb els altres. Interessant. Sí. I a més això, a través de la dansa, pots parlar en anglès, poden fer llengua, pots parlar de contes, poden aprendre a comptar, comptant la música, integrant, o sigui, moltes coses. És una eina formidable, de veritat. I aquesta és una de les coses que hauríem d'apuntar, jo crec que és aquesta. A partir d'aquí també seria més fàcil
trobar gent que els interessa de veritat. Com que Crear no un tenen... públic. Clar, no, públic i professionals de tot, Molt bé. perquè coneixerien quin és aquest món, que hi ha molta gent que no desconeixen la dansa i quan hi arriben de vegades han fet una mica tard. Sí? Seria una manera d'introduir-ho. A part de l'educació integral, també de donar-los l'oportunitat a crear vocacions, a despertar aquestes vocacions. Bueno, moltes coses, però aquesta és una de les coses que jo penso que és importantíssima. Una altra, a nivell social, i ja no parlo de nanos i d'educació, sinó de gent gran, com ha fet el Sergi Alabert, ara avui hi ha molta gent que s'hi està dedicant. Clar, quan ens fem grans, evidentment el cos de seguida és el primer que notem que ens falla, no? Hi ha tantes maneres d'accedir a la mobilitat. O sigui, jo he vist en aquell taller que va fer, a part d'experiències personals, però ja parlo d'una altra persona, he vist en el taller aquell del Sergi Alabert, un senyor que tenia 80 i pico, 90 anys, com era capaç d'anar-se'n cap al terra, aixecar-se, mobilitzar-se amb la música, amb imatges, amb estratègies, coses que sembla que estiguin prohibides a partir d'una certa edat i veus que quan t'hi poses i predisposes el cos tens accés a molta més mobilitat de la que et creus, no? I gaudir-ne sobretot, no? O sigui, la dansa no està feta només pels joves, pot gaudir-ne tothom. De fet, hi ha aquesta tècnica que va crear el Ohad Naharin, que és un dels coreògrafs més prestigiosos, més valorats avui en dia, israelià, va crear aquesta tècnica pels ballarins per donar-los més mobilitat i més propiocepció també. El gaga, no? El gaga, sí, es diu gaga, l'ha anomenat així, ningú sap per què, però bueno, em sembla que ni ell tampoc, però l'ha anomenat així, es diu gaga. Però és que a més és una eina que et dona, o sigui, et col·loquen en un espai i et van donant idees de mobilitat. I cadascú les adapta com vol. No és que hagis de fer un moviment i els altres el copien. No. Et donen unes pautes per seguir el moviment a partir de la teva espatlla, de rotar l'espatlla, no sé què. I cadascú, amb les seves possibilitats, fa el que pot. I tothom té dret i ocasió de gaudir-ne. Sí, perquè una de les coses és que la dansa sembla com tan inabarcable, inalcançable. Tothom ens ha semblat que quedava massa lluny. Evidentment que hi ha certes virtuosismes, certes coses, evidentment que hi ha una part de potència que amb l'edat la vas perdent. Però no vol dir que no en puguis gaudir i que no tinguis unes altres possibilitats per accedir-hi. Això és el que s'ha de tenir en compte. Llavors, a nivell social, fixeu-vos si hi ha feina també, i ja no parlem del camí professional. Però jo crec que ha d'anar una mica des de dalt i des de baix, i s'han d'anar ajuntant aquests mons, des del professional, però també des de les bases de formació, i això ha d'anar així, des dels dos costats. Si només és la part de dalt, això ens queda coix. Si només és la part de baix, no tenim referències. Sí? Llavors penso que són de les dues maneres que hi hem d'accedir. Guillermina, un plaer, de veritat. Moltes gràcies, igualment, un plaer, i moltes gràcies a tothom per ser aquí.